tal? M'encanta conèixer les teves nòvies. Vaig felicitar l'Alba el dia del seu aniversari. Em feia falta que felicitessis a l'Alba. Home, deies que era l'amor de la teva vida, que menys que felicitar-la, no? No, jo no he dit mai que l'Alba fos l'amor. Ah, no ho deies? No, mira, ara m'ho invento. 2h35. Ai, no, sap a casa la iaia, primer. Casa en Flames és una pel·lícula que va sobre una família i bàsicament el que explica o vol explicar la pel·li és una reflexió sobre com de malament ens estimem. És a dir, Casa en Flames va d'una família que s'estima però no sap com fer-ho. Mama! Mama! Que ve la iaia? Li ha sonat un petó per meva, no? Hauries d'haver pujat. Tu bé? Ja, i anirà la setmana que ve si tinc temps, a més. El personatge de la Montse, tot i que la història sempre havia sigut coral i el personatge de la Montse sempre estava allà, sí que és veritat que en el procés de desenvolupament de la història vam descobrir durant el procés que era el nostre protagonista. És una cosa que no ho sabíem al principi, no? Però a l'hora d'anar treballant, doncs te n'adones que de cop i volta hi ha aquest personatge que com que et xucla l'energia, no? I et xucla l'interès i de cop i volta tothom vol anar amb ella, tothom l'entén a ella i és molt comprensible i tothom té empatia. Tanquem els ulls. Imagineu-vos en un lloc on us agradaria estar, on ens hi sentim còmodes, amb calma, on estigueu bé. Ve el papa? Jo crec que vindrà. Ah, sí? Per què ho creus? Perquè em va enviar molts whatsapps quan li vaig dir això de la venda de la casa. Hola. Ei, papa! El que faltava. ¿Nos podéis dejar un momento que hablemos a solas? No seria la primera vegada que us veiem discutir. I per últim tenim aquest últim bloc de la pel·lícula, que és aquesta gran discussió, que també és una rara avis d'alguna forma, perquè d'un guió de 90 pàgines n'hi havia 30 que eren aquesta discussió, no? Llavors, per exemple, és una escena que a la pel·li és una escena, però van trigar 6 dies a rodar-la, no? Llavors també és una mica estrany a tots nivells, aquest guió. Però bueno, tu, aquí està. No puedes vender la casa, Monse. La casa es mía. Me la voy a vender porque a mí me da la gana. Yo no puedo hablar contigo. Ah, no? Tú monologas. No la puedo soportar. Teníem tots la intuïció de que era un guió amb una història molt sòlida. I partint d'aquesta solidesa, el que va fer el Dani a l'hora de treballar és estripar-lo. Ella arribava a rodatge i plantejava el guió i de cop i volta donava la llibertat absoluta de que en allà a rodatge sorgissin altres coses i treballava i hores i hores i hores perquè sorgissin altres coses, no? Llavors, la pel·li que veiem en realitat és la base del guió més totes les perles d'aquestes improvisacions que van trobar a rodatge. La ciática, la puta ciática, perdóname. Ah, tu qui ets? La mama sap que el papa té nòvio, són adults, ja està. No sé si a lo mejor os habéis olvidado, pero yo estoy Una aquí. cosa és que ho sàpiga i l'altra és que la conegui. Que s'amagui. És bona idea. Et podries amagar, sisplau? Tot el que us envolta comença a cremar. Estimo a la meva família, mama. Jo estic enamoradíssim de tu. I llavors sentiu una veu que podeu reconèixer perfectament. Amb aquesta pel·li és recurrent, o sigui, jo he rebut molts whatsapps com de gent dient-me t'has inspirat en mi per fer això, no? I això d'alguna forma passa perquè ja, i no és veritat, no? Però d'alguna forma passa perquè els personatges estan construïts a través d'arquetips i, vulguem o no, tots som aquest arquetip, no? No tenía que haber venido. El David sempre s'enamora de noies intel·ligents. Una llàstima que el deixis. Estic entenent que m'estàs deixant. Que demà tires en paracaigudes, eh? ¿Estás seguro, no? El cinema en català ens tenia acostumats a un tipus d'història molt concreta, una cosa més petita, més autoral, no? I de cop i volta una pel·li que és orgullosament palomitera, no? Crispatera, doncs la gent se l'agafa amb moltes ganes, no? O sigui, el públic català diu, hòstia, en català i crispatera en volem d'això, no? I ho agafa i ho adopta i ho celebra. Dic que sóc un tòxic. No, ara està de moda. Te amo. Yo estoy súper bien contigo.